I dono ara la paraula a Pepí de Castellar, comunicador i cantant, i moltes gràcies, és tot un plaer, un honor. A tu per vindre. I bé. A veure, jo, realment en la falla material es conec de fa un parell d'anys i finalment la cosa s'ha materialitzat, encara que sigui un oxímoron en si, per se, en la falla, en una falla que se construís a través del cant. Val. El cant jo trobo que és la cosa més immaterial que existeix des del principi dels temps, perquè el cant, o sigui, la música, en el moment tu toques o cantes algo, desapareix. És molt volàtil. Aleshores no queda constància. Tu pots atresorar una sèrie de sensacions, una sèrie de records que te poden evocar a un moment donat a lo que vas sentir mentre escoltaves això, però no pots tornar a reviure el mateix que vas escoltar, encara que estigui gravat, dona igual. Aquesta sensació, aquesta màgia que es crea, no, desapareix. Aleshores, mesclar la immaterialitat d'esta falla, construir-la a base d'una altra immaterialitat i fer-ho que en certa forma és material, dius, ostres, aquí el más y más es menos. Pues no, aquí el más y más es más. Contraveniendo con permiso toda la termodinámica. Bueno, la termodinámica o lo que siga. Lo que vull dir, desde que se feien les flautes en ossos, desde principis de segle, de segles primers, és que volia ficar-me serio, però no sé, m'està sent l'humorista i m'està sabent mal. Aleshores no, vaig a centrar-me perquè si no la vaig a liar i va ser pitjor. No, lo que volia dir és, lo bonito que té la música és des de Gutenberg, la música sí que s'ha pogut plasmar i ha pogut tindre una continuïtat que té una correlació, no? Perquè n'hi ha una cosa impresa, en les tablies sumèries ja vos dic jo que no hi havia partitures, però el que vull dir en això és, des que hi ha algo imprès en el que tu tens aquest referent musical que passa generació a generació i aquesta música ha perdurat. La d'abans s'ha perdut. I és música que igual del boca a boca s'ha anat perdent, s'ha anat transformant, com dia Pep Mama, el Ramonet és una cançó francesa, però nosaltres la tenim com a pròpia. Aleshores, me dius, és que és francesa? Doncs molt bé, però és que Ramonet és meua i Ramonet és valenciana perquè la canta des de xiquet. Que històricament no ho siga? Doncs compartimos, perquè compartir és amar. Se me cago el micro, perdoneu. Seguint, arriba el moment en què la tradició oral prima per damunt de tot, perquè la gent no arriba a tindre a la cultura. Pues estan desmuntant la universitat, pues estan furtant coses. La tradició oral és lo que perdura, i és lo que trobo més interessant de tot, que de la besàvia passa a l'àvia, de l'àvia a la mare, de la mare al xiquet, i tu ara li estàs ensenyant al teu fill una cosa que fa 200 anys que ja es cantava, en una versió completament diferent, perquè ni tindrà la mateixa melodia, ni les mateixes cadències, n'hi haurà molts detalls que es perden, però és teua. És que no, igual no sé si m'esteu entenent. És que m'està ficant molt nerviós això de que se me caiga el micro, que després parlarem tu i jo. Resumint, el fet de la immaterialitat de la música, d'aquesta part emocional que té la música, perquè realment és una de les arts, crec que és la més volàtil, la més inestable i la més, a no ser que t'agarra un Stendhal, raro és que tu en un concert
t'agarra un Stendhal, però sí que tens una sèrie de vivències i una sèrie d'emocions que t'afloren. Aleshores, tu això ho guardes. Se te queda el disco duro com en la falla. I clar, això és, al final... Que estic parlant jo. Al final, la falla el que està fent és sumar totes aquestes cançons que han cantat durant tota la vida per a donar-li forma a una cosa immaterial que es traduís a través d'una pantalla. Trobo que des de la prehistòria al segle XXI que estem ha hagut una evolució i que ara hagin vingut uns senyors, així, este senyor que tinc a la meva dreta, i hagi dit, doncs mira, anem a agarrar tota la música, anem a fer que la gent cante i anem a unificar-ho tot dins d'un projecte. I que aquest projecte li doni forma a una falla. Senyores, pues jo, què voleu que vos diga? Me pareix meravellós. I ja està, ja no tinc molt més que dir. Moltes gràcies. Ha fet una escampada de por, jo ho sé. No, que va. És que tu mira con duques ganchos estos. No, moltes gràcies, Felipe. Disculpeu. Ha sigut un plaer escoltar-te. Calla. Sí, de veres. Hi ha coses molt importants i significatives que has comentat i que a mi m'han agradat molt. En primer, que ese caràcter efímer, no?, que té el cant, esa part que té d'emocional, de vinculació familiar, de vinculació en els records, en la nostra infància, i sobretot, el que més m'ha agradat és el reconeixement de que és una tradició que passa d'àvies, de mares a fills, no? I que reconeix el paper tan important que en la nostra cultura i en la conformació del que som avui tenen les dones. Completament. I per això jo t'aplaudís. De veritat. Perquè me sembla que és La importància és que, pareix que no, però el fet de ser mediterranis, el matriarcat mediterrani és una cosa realment que es passa molt per damunt, però és que el poble mediterrani és matriarcal, vulguem o no vulguem, encara que el paper de la dona, el paper de l'home, com que ha volgut prevaler per damunt de tot. Però és la dona, és la que ha transmès, és la que ha ensenyat. En aquest caràcter de la transmissió oral, no, de la cultura, el paper de la dona és fonamental. I vostès moltes vegades ho hem comentat, no? Si tu en cultura arribes a les dones grans de la família, arribes a tot el nucli familiar. Són fonamentals per a la difusió de la cultura i del nostre patrimoni cultural. I t'agraïs, no?, aquest comentari perquè jo crec que és molt encertat. I bé, ja com a cloenda, anem a donar pas a un vídeo amb les paraules de la rectora que tanca aquesta presentació.